tenint vostè tota la raó com té, em carregar amb el president del grup Vocento i del grup del diari espanyol El Pueblo Vasco... No tothom hagués fet això. Escolta, us esteu ficant en mi quan sou vosaltres els que ho esteu produint. Jo utilitzo la mateixa llibertat d'expressió. Ho esteu produint. Ara... La celebro. L'escombraria era l'escombraria, Sigui Vocento o sigui qui sigui. Tota l'estona dels 8 anys cada nit? No. D'entrada dels 8 anys ja li he dit que no. És a dir, dels 4 anys següents, les 2 hores de tots els programes de tota la setmana, aquest és el resum? Molta part, sí. Ah, sí? Molta part, sí. Doncs jo em reservaré la meva opinió del teu. Molta part, sí. De quin? D'aquest? Sí. Hombre, aquest és tremendo. No. Intentem depurar... No, perquè jo et diré una cosa que tu em contestaràs d'una. Digue'm. Jo crec que hi ha una part innoble en el teu joc i que el teu públic ja ho sap. I per això resulta atractiu el teu programa. És a dir, critiques una tele que la poses en els seus fragments, dius, aquesta és una merda de tele que fan, mirin-la. I mireu-la. Sí. I a veure com la podem desactivar. Ah, això, desactivar, sí. Vostè coneix l'homeopatia? Sí, desactivar. Sap en què consisteix? Això se'n diu posar el mateix verí, veritat, a la persona, perquè amb dosis petites... Petitetes. Sí, perquè no te'n deixen posar més. No, i llavors això els cura. Això és el que fem aquí. Una homeopatia. Sí, homeopatia televisiva, senyor Cerdà. Amb la cara que fas en aquell moment... Homeòpata de tota la vida. Pagues. Ja li dic jo. Bueno, quan queda? Però què pretén? Què pretén? Que el periodisme es transformi només amb alabances? No, però és que jo pretenc no venir aquí, jo no tinc cap interès. Ara, arriba un moment que dius, no, si jo no parlo de mi, digues el que vulguis. Està molt bé. T'estic dient que el teu programa viu d'allò que critica. Paradoxa. No. És una paradoxa. Sí que ho és. Això és com el senyor Gabilondo o el senyor John Sistiaga, que l'envies a la guerra i dius com és possible que visqui de la guerra. No comparis amb un corresponsal de guerra, primer. I segon, llegeix-te, si no has llegit el meu, llegeix-te Territorio Comanche. Sí, home, i tant, del Reverte. Doncs els corresponsals de guerra, la meitat acaben odiant les víctimes i sonats i mamats. Així que vigila. No, per favor, senyor Cerdà, si no sóc un corresponsal de guerra... Però t'has comparat amb el Sistiaga, tu? No, comparo el sistema de treball. El sistema de treball. Clar. Ja veus. No, amb el Sistiaga, amb el Vicente Romero... Tu penses que ens sopem el dit o què? No. I doncs, tu vius dels trossos que poses de programes que denostes. Clar. I els posa. No, que denosto no, que intento fer veure que no hi ha programa dolent. Que a pesar del Cerdà que hem vist que vivia del Manolito Posí, vostè estava vivint del Manolito Posí, encara que li donés una almoina. I de què vius tu ara parlant aquí? I posant la foto? Encara que sigui això, a sota del Cerdà hi ha una criatura que val la pena trobar-la. Se'n dona compte de la importància d'humils programes com aquest? Jo me n'haig d'anar, I ara? A més, una tele municipal, això no és de l'Ajuntament de Barcelona? No, això és de l'Ajuntament del Món. Això és de l'Ajuntament de Barcelona. Clar. I tocant els pebrots allà tot el programa. Nyigui. Se m'emporta el cotxe a la grua. Els impostos d'erradicació, que és insuportable. I a sobre una tele que t'està dient vostè no té dignitat, o com deies? No, escrúpols. Escrúpols. No té escrúpols. Els últims 4 anys, pocs. S'ha acabat el temps. No em tornis a trucar fins d'aquí 9 anys. Però si falta mig programa que no hem pogut fer. Un moment. I què farem? Un aplaudiment. Adéu, Monegal. Senyor Cerdà, un segon. T'estan dient que s'ha acabat el temps. Què farem amb l'Usted Perdone? No, deixa perdone, ni perdone ni no perdone. Què? Mira, t'ho estan dient, passa que no hi veus d'aquí allà. No, però... S'has perdut per la dignitat dels programes. Em fan com la Carmen Sevilla. Em fan com la Carmen Sevilla que em treuen els papers. Ja està, tu, m'he tret el cobrador del frac de sobre, ja. Senyor Cerdà, només un instant. Què vols? Sisplau, faci'm la caritat de pensar que, miri, el convidat. Què vols? Hombre, havíem de parlar d'aquest programa. Usted perdone. Havíem de parlar d'això. El duty free. El que passa que, clar... El duty free. Tots aquests temes. No, ja has posat aquell tros de merda, ja està. Però allò és el passat, ara ve el Cerdà actual. Ara que venia lo bonic. Quina putada. Que li havia de fer un massatge. Molt bé, adéu-siau a tothom, gràcies. Senyor Cerdà, es compromet. No tornaré mai més, No, collons. A sobre de què he vingut? Ara ve el massatge. Adéu. Amigues, el Xavier Cerdà s'ha escapat
i ja tira cap a casa. No sé, deu tenir un vehicle, una moto, una bicicleta per aquí.